¿Vale? Ay, estoy molt a prop, No sé, no sé. 1, 2, 3, pica! El tret diferencial que em va fer escollir aquesta escola va ser doncs, que l'educació infantil fos a part de la primària, amb un entorn més proper. De fet, a les portes obertes de l'escola ens ensenyen, ens fan un tour mentre estan fent classes i veus com estan els mestres donant i veus aquest ambient que et recorda molt, com he dit, a l'escola Bressol. Vivim un ambient familiar, un ambient càlid, en què participem tots de l'escola, tant les famílies com els mestres, com els mateixos conserges, el personal de la neteja. Tots formem un equip i tirem l'escola endavant. La meva filla el que m'explica primer és la diversitat d'amics que té, que això m'agrada culturalment, els costums d'uns i d'altres. Ella es queda al menjador i veu trets diferencials de companys seus que m'agrada perquè és el que és la societat, no? Som una escola amb 50 anys d'història, amb 50 anys que portem aquí a Premià educant els nostres infants. Tenim alumnes que són nets d'alumnes que havíem tingut aquí a l'escola. Estem molt orgullosos dels nostres projectes i sobretot dels projectes artístics. Ara mateix tenim el projecte Mar de Vent, que l'estem tirant endavant junt amb l'Escola de Música, i el projecte del teatre, que és un projecte que ens permet treballar amb els nens i treballar sobretot com transmetre les emocions. El fet que nosaltres tinguem espais molt amplis i espais oberts fa que les famílies puguin entrar dintre l'escola, fa que la relació entre els mestres i les famílies i els nens sigui més propera. Això ho trobaran aquí a l'escola. I això fa que aprenguin una sèrie de valors que jo com a pare estic buscant, que els aprengui de ben petit.